Nova setmana des dels serveis informatius de Ràdio Tordera que dediquem a entrevistar els nostres regidors i regidores, tant del govern com de l'oposició. Avui compartim uns minuts amb el regidor del Partit Socialista, en Rafael Delgado. Benvingut. Bon dia. Bon dia. Regidor, entre d'altres, de Promoció Econòmica, Ocupació, Participació Ciutadana. Regidor, deixem començar parlant del cercafeina, perquè realment va ser un èxit, era una novetat de la seva regidoria, aquest intercanvi entre empreses, persones que busquen feina i gent que busca formar-se. Quin balanç en fan? Ara han passat ja una setmana, suposo que també han fet una mica de reflexió sobre el que va funcionar, què no va funcionar. Quin balanç en fan? Doncs fem un balanç molt positiu. Ja teníem bones sensacions, era un projecte que va il·lusionar molt a l'equip i que quan vam començar a parlar amb les empreses vam trobar una gran receptivitat i un gran interès, com es va demostrar, que van venir 33 empreses, sobretot, van venir empreses de l'àmbit de la formació, però sobretot empreses que buscaven persones professionals, gent amb actitud i voluntat de trobar feina i d'implicar-se. El balanç en aquest sentit va ser que vam aconseguir presentar 70 ofertes de feina i van venir més de 300 persones a interactuar, perquè aquí el més important era el contacte personal. Avui dia que la recerca de feina i la selecció de personal es troben en un cercle que hi ha un recurs de les intel·ligències artificials que fan una preselecció de currículums o fins i tot d'intel·ligències artificials que et redacten un currículum, això augmenta molt la distància i no aporta, sobretot en un àmbit com el nostre, una millor qualitat ni una millor relació. El que és la relació directa, el que les empreses i els treballadors es puguin trobar, es puguin mirar i puguin parlar sense aquest cribatge més tècnic o més fred, sinó amb tots els elements que dona la relació personal, enriqueix molt i augmenta molt les possibilitats per part de les empreses de trobar a persones que encaixin amb la seva demanda, però també a no descartar a persones que potser pel seu currículum no encaixarien, però que quan la coneixes i tens aquesta oportunitat de conèixer-la, doncs dius, ostres, aquesta persona sí que la vull, sí que m'interessa. Entenc que bé, després de l'èxit hi haurà més edicions d'aquest cercafeina. No sé si vostès han detectat alguna cosa a millorar o alguna cosa a incorporar en aquestes properes edicions. Sí, ara estem sobretot en fase d'anàlisi perquè ens donat uns dies a l'espera de conèixer i fer seguiment de què ha passat amb les ofertes de feina. Són 70 ofertes, són moltes persones, molts candidats. Les empreses ens van comentar que havien tingut un feedback molt bo, vull dir, la seva impressió que ens van donar era molt positiva. Naturalment, ens van preguntar, ho tornareu? Sí, evidentment tornarem a fer una altra edició i penso que hem d'estabilitzar aquest projecte en aquest sentit, perquè ells van manifestar el seu interès per venir, perquè no només havien aconseguit molts currículums, sinó currículums interessants i útils. Ara el que volem saber és quantes d'aquestes ofertes es van cobrir i tenir un feedback i un anàlisi més directe i més profund. Això fa ser optimista en el sentit que hi ha moviment econòmic, això és positiu, no? Que hi ha empreses que demanden gent, hi ha gent que vol treballar i que vol formar-se. Vull dir, aquesta dinàmica és positiva. A vegades quan estàvem a l'època de crisi doncs no hi havia oferta de feina. Ara sembla que dona aquesta sensació, no? Que hi ha feina, que la gent té oportunitats i això entenc que per un ajuntament és positiu que passi, no? Sí, evidentment per l'Ajuntament, per Tordera, és molt important que n'hi hagi dinamisme econòmic, perquè això implica que les empreses i els negocis tiren endavant, perquè necessiten més treballadors, però també donen més oportunitats als treballadors de Tordera. Van venir empreses del poble, van venir empreses de fora, però el que és important és un aspecte que has comentat, és la formació. Tant en èpoques de crisi com en èpoques de major dinamisme econòmic, les feines qualificades sempre
miraran de seleccionar persones qualificades. Per tant, la formació ha de ser contínua, constant, dintre del concepte de carrera professional, que és també el que treballem des del Servei Local d'Ocupació. En parlarem més endavant, si li sembla, de formació. Deixi'm primer de tot parlar de diversos programes que estan dins la seva regidoria, sobretot en el tema aquest d'espais de recerca de feina. Un espai podria ser aquest que hem estat explicant fins ara, però des de l'Ajuntament hi ha diversos programes i projectes precisament per facilitar a la gent que no té feina a trobar-ne. Quins programes ofereix l'Ajuntament i com estan funcionant? Doncs hi ha el programa d'espais de recerca de feina, que el porten dues tècniques, Lourdes i Lorena, que ja té uns anys de recorregut, i és un programa d'acollida, acompanyament i orientació a persones que es troben en una situació que no tenen feina en aquell moment. Llavors els fem una entrevista i després fem tota una sèrie d'orientacions i treball formatiu en l'acompanyament de tot el procés de recerca de feina. També detectem si hi ha necessitats de formacions específiques que també treballem, pot ser en àrea informàtica, pot ser en àrea d'altres coneixements bàsics però útils per trobar feina i també per conservar-la. Això és molt important. En aquest moment de que hi ha un dinamisme hem de ser capaços de donar les eines perquè les persones de Tordera trobin feines, que siguin feines bones, estables, però que continuïn desenvolupant-se en aquesta millora professional de cada dia. Hi ha gent que busca feina i hi ha gent que pren la iniciativa d'emprendre per ell mateix, ser autònom, ser emprenedor, i aquí també vostès tenen aquest punt d'atenció als emprenedors que, per el que hem conegut, doncs, està funcionant força bé. Expliqui'ns una miqueta en què consisteix aquest punt. Sí, bàsicament a promoció econòmica el que tenim són dues àrees, dues regidories, la d'ocupació i formació i l'estrictament de promoció de l'activitat econòmica, que treballa des del Centre Local de Serveis a Empreses, treballa donant serveis i assessorament a les empreses que tenim, però una de les seves tasques i projectes més dinàmics i actius és el de suport als emprenedors. Els hi assessorem en l'elaboració del pla de negoci, recerca de constitució de formes societàries, de permisos, llicències, tot l'assessorament perquè puguin posar en marxa el negoci, també com trobar finançament, assessorament sobre subvencions, i els acompanyem en aquest moment en què moltes persones tenen una idea, un coneixement professional, però que necessiten aquest impuls i aquest suport per part del servei per constituir les bases i els fonaments d'un negoci. Han detectat que hi ha interès per part de la gent a ser emprenedor a dia d'avui? Sí. A Tordera hi ha persones interessades i hem tingut alguns projectes que la veritat són força interessants, força sòlids. A altres els ajudem a donar-los aquesta estructura i fem aquest servei contínuament, precisament perquè l'emprenedoria pot ser l'inici d'un negoci que aportarà al poble, però sobretot a les persones que entren en aquesta aventura, i per això els acompanyem. És una qüestió que està molt relacionada, i deies que al Servei Local d'Ocupació portem diferents programes per les persones que no tenen feina. Una de les sortides és la recerca per ser contractat i una altra és l'emprenedoria. I en cada cas acompanyem, tenim diferents programes també, com treball i formació, i hem portat diferents àrees, però bàsicament i en essència tant per emprenedors com per empreses, des d'allà, des de promoció econòmica i ocupació, el que fem és donar suport i eines perquè puguin continuar prosperant tant empreses com les persones pel bé de tots i de Tordera. Un dels pals de paller, com comentava abans, és la formació. És una tasca que, com comentava molt bé, s'ha de realitzar en qualsevol moment de la nostra societat. Quines eines ofereix actualment les seves àrees en tema de formació? Quines diverses branques es poden utilitzar? Doncs des del primer moment que arriba una persona és avaluar
les seves necessitats formatives. A partir d'aquí dissenyem un itinerari modular perquè no tothom necessita el mateix, llavors personalitzem i col·laborem amb diferents entitats formatives doncs perquè poder necessiten una millora en l'àrea, no sé, he comentat informàtica, però també per entrar en un camp professional, com pot ser el que fem de formació de carretoners, per portar grues, diferents elements de logística, però també pot ser àctic, pot ser anglès, poden ser diferents elements que poden augmentar les possibilitats de trobar una feina i una bona feina. Totes aquestes formacions són gratuïtes? La gent ha de pagar alguna cosa? Com va això? Depèn. Hi ha moltes formacions que les fan directament les tècniques del servei, hi ha d'altres que són gratuïtes i hi ha algunes que són cofinançades i en cada cas s'ha de fer la consulta. Ens està funcionant molt bé les de l'àrea de logística perquè tenen una alta ocupabilitat, però també és qüestió de cada persona poder trobar el que li agrada, el que té aptituds i en el que li cal millorar. Precisament ara, aprofito, pel mes de maig farem un programa de formació en l'àrea de la construcció que ho impartirà el Gremi de la Construcció de Girona i animo a les persones interessades que es posin en contacte amb el Servei Local d'Ocupació, on allà els informarem de tot. Aquest sí que és un curs gratuït i que truquin i els informarem. Això està obert per gent que no té feina o també s'hi poden acollir gent que estigui treballant o pugui ampliar els seus coneixements? Aviam, en principi nosaltres l'orientació que fem és a persones que en aquests moments no tenen feina. Hi ha una demanda molt clara de les empreses de construcció, en aquest cas de les de Tordera, en trobar professionals. També tenim en projecte i molt avançat fer cursos en l'àrea de metall i en l'àrea d'oficis. Per què? Perquè hi ha empreses industrials, igual que passa en la construcció, que no troben treballadors amb uns coneixements bàsics i suficients per ser contractats i que siguin operatius. Llavors, és el que dèiem, la nostra oferta formativa està orientada a donar eines a les persones perquè les empreses també diguin, ostres, és la persona que necessito, que és del poble, que estem en aquest cercle. Sempre li pregunto quan ens acompanya el regidor Delgado sobre la taxa d'atur. A Tordera continuem tinguent molt d'atur, sí que és veritat, però que està baixant respecte si comparem les dades en fa un any. És una feina de formigueta, sempre ho expliquem, però que bé, que ara hi ha molta feina a fer perquè continua sent Tordera un dels pobles amb més atur de la comarca, però que la tendència és bona i entenc que el camí és aquest que m'està explicant. Sí, i quan em planteges això jo sempre et dic que no és tant el percentatge, sinó la tendència i les causes. És cert que una part important és perquè la dinàmica general és positiva, però també el treball que s'està fent des del Servei Local d'Ocupació penso que és el valor molt positivament. Pensem que la major part de les ofertes de feina que ens arriben per part de les empreses i que ens confien, nosaltres ho cobrim en un percentatge altíssim del 85%, i les empreses, a més, que col·laboren amb nosaltres, doncs el que ens manifesten és que enviem persones molt adequades al perfil professional de l'oferta. Fem un treball acurat, no enviem perquè sí, sinó que és un servei que està treballant molt bé, que les empreses ho valoren i amb la formació que estem fent estem notant que la gent té més possibilitats i té més ocupabilitat. Ara, baixar el percentatge és un treball, com tu has dit, de formigueta, de picar pedra i de saber que hi ha elements que no canvien tan ràpid, però que hem de treballar molt dur per fer-los canviar. Hi ha dos sectors que no sé si els hi preocupen especialment, que són el tema dels joves i els majors potser de 45 o 50 anys i també fins i tot el col·lectiu de les dones.
En els joves no sé si estan preocupats perquè molta gent diu que no estan prou qualificats alguns d'ells, si hi ha un problema de formació, no sé si això els hi preocupa. I en tema de majors de 50 anys, doncs que bé, a vegades es troben que han estat treballant tota una vida d'un ofici i han de canviar de cop i volta. No sé si són dos focus amb especial atenció. Sí, has parlat de 3 perfils que són els que tenim identificats com amb més dificultat, que són els joves sense formació professional o sense una formació adequada, perquè els joves avui dia hi ha molts amb una formació, penso que tenim la joventut millor formada que hem tingut mai, però sí que quan no tenen aquests nivells de formació hem de treballar molt precisament perquè els hi costa molt entrar en el mercat de treball. Després tenim una qüestió que és l'edat i penso, i també tenim el col·lectiu de dones també, però penso que ja és una qüestió de percepció. Fins ara hi havia una percepció molt injusta que està molt establerta i és considerar que les persones a partir d'una certa edat doncs ja no poden aportar. Jo veig, almenys les grans empreses, i parlant amb determinats fòrums que ens trobem, regidors o trobades d'empresa, això està canviant perquè el perfil d'una persona de 50 anys, 55 anys, que ha acumulat tota una experiència laboral, això és un valor per a una empresa. Això, hi ha empreses que diuen, no, jo vull una persona que sàpiga què ha de fer, que no li hagi d'explicar i que tingui una actitud de cara al treball, a la feina, al compromís, doncs que penso que està començant a canviar, encara està molt instal·lat i lliga una mica amb el que parlàvem de la selecció de personal. Quan hi ha currículums que tenen una experiència acumulada de molts anys, automàticament pot haver-hi qui els descarti. Quan mires aquesta persona als ulls i la tens al davant i veus que té uns valors, llavors sí que pots veure doncs, tot el que et pot aportar i tot el que et pot interessar com a empresa d'incorporar l'experiència i el saber fer de moltes persones que són perfectament útils. Aquí ens porta a parlar potser també del tema de la bretxa digital, no? Que molta gent, doncs, la tecnologia evoluciona tan ràpid doncs que bé, t'has de formar a l'hora de realitzar gestions o del dia a dia del treball. Aquí des de l'Ajuntament també donen un cop de mà, no?, amb el tema de la bretxa digital. Sí, vam presentar un projecte de lluita contra la bretxa digital i ens el van concedir perquè era un projecte que plantejava precisament no tant bretxa digital, sinó fer un treball d'inclusió digital. Ens trobem en un món en què la tecnologia està canviant, però que està canviant de manera inevitable per fer molts tràmits o moltes gestions a dia d'avui. La via digital és no només la més ràpida, sinó que dintre de pocs anys serà pràcticament la principal. Les persones que no tenen un mínim de competències van quedant fora. I això no ho podem permetre com a administració i com a ajuntament. Per això ara vam presentar aquest projecte i ens van concedir 3 persones que treballaran al llarg d'aquest any fent tasques d'acompanyament i formació, tant individual com en grups, en diferents àmbits, a col·lectius, per exemple, doncs, gent gran, però també a moltes persones que davant de fer un tràmit a l'Ajuntament no saben com. Tenim una aplicació que vam incorporar, l'aplicació Tràmit, que fa molt més senzill el treball de relacionar-se amb l'administració. Doncs aquest equip de 3 persones està treballant molt, van a l'Esplai, estan a l'OH, fan accions a biblioteca, al Servei Local d'Ocupació a les aules, per ajudar a les persones a incorporar-se a aquest món digital, a passar aquesta bretxa, i això passa doncs, bàsicament perquè es treguin un certificat digital, ensenyar-los a descarregar i a fer servir l'aplicació Tràmit
i que vagin incorporant-se a aquest nou sistema que és inevitable, que cada dia canvia, però que agafin els fonaments per poder participar de la seva ciutadania i de les seves necessitats. Estan contents d'aquesta aplicació Tràmit? Com està sent el feedback de moment que estan rebent? Sí, és molt útil per als ciutadans perquè simplifica molt els tràmits, estan molt adequats, és al mòbil, amb la qual és una eina que pràcticament tothom en té, i després de cara a l'Ajuntament també perquè agilitza molt tota la gestió burocràtica. Regidor, deixem davant del tema de promoció de l'activitat econòmica, ocupació, com ha vist la gent, doncs hi ha molt tema a parlar. Parlem de participació ciutadana perquè fa unes setmanes van presentar aquest nou procés de participació ciutadana, aquesta creació d'aquest nou Consell de Participació. Recordi'ns una miqueta quin és l'objectiu del govern respecte a aquesta regidoria, en quin moment ens trobem i quins són els reptes de cara als propers mesos. Doncs des de la regidoria de participació ciutadana el que volem fer és crear espais útils i oberts a tots els ciutadans que vulguin fer la seva aportació, disposar d'informació, col·laborar i sentir-se com un element important el que és la vida de Tordera. Aquí creem diferents espais, ja estava el projecte de pressupostos participats. En aquesta legislatura vam crear el reglament de participació i dintre d'aquest reglament hi havia un element que era la creació del Consell de Participació. Estava enunciat i ara el que estem fent és el procés de creació del reglament per poder constituir-lo. Els treballs estan molt avançats, vull dir, es van fer sessions obertes amb els ciutadans i associacions, amb govern, es va parlar amb oposició i també amb els tècnics municipals perquè des de cada àmbit uns professionals especialitzats en aquest camp que han vingut per Diputació, per una subvenció de Diputació, amb tot això ells estan elaborant una proposta de reglament que en els propers dies acabarem de definir i la intenció és portar-la al ple per poder constituir un Consell de Participació que sí que puc avançar que en ell estaran representats tant regidors de l'Ajuntament com representants d'entitats com ciutadans particulars. Serà un Consell obert, consultiu i que penso que enriquirà molt el que és la vida de Tordera. Molt bé, regidor. Anem acabant. S'acosta la Fira del Mercat del Ram. Deixi de preguntar-li també què n'espera vostè d'aquesta fira des de les seves àrees, des de la seva experiència també a nivell de poble. Una fira que en els darrers anys s'ha tornat a consolidar en el nostre municipi. Què creu que aporta el fet que Tordera celebri una fira com aquesta? Doncs en primer lloc jo sento com un espai de trobada dels torderencs i torderenques en què compartim una mica l'esperit del que era l'antiga fira, però ara hi ha un nou element, un nou impuls i que penso que és un espai de trobada i de reforç d'aquest sentiment de poble. També ve molta gent de fora, però la Fira del Ram està recobrant aquesta força i aquest impuls. De cara a les meves responsabilitats, doncs, les entitats sí que tindran el seu espai on també podran compartir amb tots els ciutadans i exposar el que fan i que això és molt important de que es vegi també assumir les col·laboracions i tenir una presència molt evident dintre del poble. I penso que anem per un bon camí en el sentit de la fira i desitjar que ens acompanyi el bon temps. Sí, això suposo que és el gran desig, perquè vista les darreres setmanes, doncs cal estar molt pendent. Regidor Delgado, moltes gràcies. Ens tornem a retrobar en una propera entrevista. Gràcies a vosaltres. Nosaltres ho deixem aquí, tornem la setmana vinent.